El president celebra la Diada Nacional enguany dedicada a la llengua catalana. José Montilla ha obert la tradicional ofrena floral al monument de Rafael Casanova junt als membres del govern i del Parlament. També ha visitat la seva tomba a l'església de Sant Baldiri, a Sant Boi de Llobregat. El Parc de la Ciutadella, un any més, ha acollit l'acte institucional d'aquesta festa nacional que enguany ha tingut com a protagonistes el català i la nova cançó. A l'escenari de la Cascada, per on han passat artistes, músics i poetes de la cultura catalana, s'ha rememorat a Joan Maragall, Salvador Espriu i Màrius Torres. El públic ha gaudit de la veu de Josep Maria Espinàs, de la guitarra de Toti Soler interpretant una mestissa sardana flamenca i de la dansa d'Andrés Corchero ballant una jota catalana. L'himne nacional ha posat de peu a les més de 15.000 persones que s'han apropat a celebrar la Diada. El Palau Montilla ha lliurat les medalles d'or de la Generalitat a l'Institut d'Estudis Catalans i a l'Abadia de Poblet com a agraïment per les seves extraordinàries aportacions al nostre país. Al seu discurs, el president ha fet una crida a aixecar el cap més enllà dels neguits del present per reposar l'ànim alterat i pensar pausadament en el futur. Constitueix una presència que ens mostra clarament com Catalunya no és fruit d'un text jurídic contemporani, sinó una realitat històrica que ha perviscut en el temps, superant tota mena de vicissituds, de conjuntures adverses. El cap del govern ha afegit que la Diada Nacional pot ser una oportunitat per fer una reflexió col·lectiva del nostre destí.